Bon dia a totes i a tots des de la UOC. Soc l'Eric, estudiant del quart semestre del grau de Comunicació. Després de la interessant activitat de la UPF de sensibilització en el marc dels trastorns de la conducta alimentària, donarem pas ara a la sessió de malestar emocional, lligat amb el dolor crònic, fenomen complex en el qual intervenen diferents factors. Avui contem amb el grup de treball sobre l'abordatge psicosocial i exercici terapèutic de la Societat Catalana del Dolor, que ens donarà eines per millorar l'atenció de les persones amb dolor crònic persistent. Hola, moltes gràcies per la presentació i per la introducció a l'activitat. Jo soc el Rubén Nieto, soc professor dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya i faré una breu introducció de l'activitat. Creiem que aquesta activitat és molt important perquè una de cada 4 persones pot acabar tenint o patint un problema de dolor persistent al llarg termini, al llarg de la seva vida. I els problemes de dolor persistent poden acabar afectant a la vida de la persona en diferents esferes que poden ser importants per a la persona. Per exemple, li poden afectar a nivell laboral, a nivell educatiu, també a nivell d'activitats de la vida social, inclús en l'estat d'ànim o en les activitats esportives. No obstant això, volem remarcar ja des d'aquesta introducció que és possible aprendre a viure i conviure amb el dolor i afrontar el dolor i tenir una vida satisfactòria malgrat que tingui un problema de dolor. De fet, en aquesta línia donarem alguns consells en aquesta taula rodona. El dolor persistent és també molt habitual en persones de la comunitat universitària. És per això que hem cregut molt important realitzar aquesta activitat per conscienciar una mica i introduir el tema. És també molt important en aquesta introducció diferenciar entre el que és el dolor persistent i el dolor agut. Entenem per dolor agut aquell dolor que té una duració molt limitada en el temps i que a més sol tenir una causa identificable molt fàcilment. Llavors, aquest dolor agut en moltes ocasions té una funció adaptativa per al nostre organisme. En la mesura que ens avisa que hi ha quelcom que està passant i que requereix la nostra atenció o que hem d'evitar alguna cosa que pot resultar perillosa per nosaltres. No obstant això, quan el dolor es repeteix a llarg termini i perd aquest valor perquè no ens indica que hi hagi res en el nostre res que requereixi la nostra atenció ni que hi hagi cap perill i el dolor persistent aleshores perd aquest significat i no té cap utilitat per la persona. Els problemes de dolor persistent es poden donar al llarg de tot el cicle vital i és molt important entendre que el dolor persistent i el dolor també agut és una experiència subjectiva, és una experiència que és personal de cada persona i és totalment individual i aquesta experiència que és totalment individual es configura a partir de la interacció de múltiples factors. Interacció de factors de naturalesa biopsicosocial, és a dir, són factors de naturalesa psicològica, social i biològica els que acaben configurant l'experiència única de cada persona de dolor. Aleshores, per fer intervencions i tractaments efectius per a aquestes persones amb dolor és necessari tenir una aproximació multidisciplinar des de l'enfoc biopsicosocial i s'han d'implicar professionals de diverses disciplines, entre els que poden destacar professionals de la medicina, professionals de la fisioteràpia, professionals de la infermeria i de la psicologia, entre d'altres professionals que poden aportar a l'enteniment i al tractament dels problemes de dolor persistent. M'agradaria, per acabar aquesta introducció, comentar alguns mites i algunes idees errònies que tenim a la societat en relació al dolor i que moltes vegades poden estar influint en com tractem els problemes de dolor encara que sigui de manera no intencionada. Un dels primers mites que voldria comentar és el fet que moltes vegades, quan no trobem una causa molt clara pel problema del dolor, tendim a pensar que potser la persona s'ho està inventant, està exagerant el problema del dolor o que fins i tot podem pensar que té un problema psicològic que explica aquest dolor. Però en la majoria dels casos el dolor sempre és real. El que passa és que, com us dèiem, el dolor és un problema multidisciplinari, biopsicosocial i que neix de la interacció de múltiples factors. També moltes vegades pensem que patir dolor és quelcom que és inevitable i normal.
Per exemple, en persones grans, pensem que quan una persona és molt gran és normal que podria ser normal que tingués un problema de dolor, però això no és així. O quan anem al metge pensem que hi ha procediments mèdics que de forma normal han de provocar dolor, però això tampoc és així. Disposem d'eines per afrontar aquests episodis de dolor i per facilitar a les persones que pateixin menys dolor i les hem d'utilitzar, perquè és molt important afrontar i evitar el dolor que és innecessari, no? A vegades també podem pensar que les persones que són joves o inclús els nens que tenen molt bon estat de salut no poden no patir dolor. No és normal que pateixin dolor, però desafortunadament el dolor és també un problema molt freqüent entre els nens, els adolescents i els més joves, encara que tinguin unes molt bones condicions de salut, poden aparèixer problemes de dolor. Amb tot, des de la Societat Catalana del Dolor hem volgut crear un grup d'abordatge psicosocial del dolor i exercici terapèutic per fomentar la visió biopsicosocial del dolor i tot això que us estem explicant i l'abordatge multidisciplinari d'aquest problema. És des d'aquest grup que avui tindrem a 3 expertes que ens parlaran i ens donaran alguns consells per afrontar el dolor. I per a fer-ho partirem del cas d'un estudiant d'infermeria que és l'Eva, que està aquí amb nosaltres i que s'ha ofert voluntàriament i li estem molt agraïts per explicar el seu cas. Moltes gràcies, Eva, per la teva participació. Hola, soc l'Eva Castillo. Tinc fibromiàlgia i fatiga crònica a més d'altres patologies associades, les quals em produeixen dolor persistent. Avui us explicaré com m'afecta el dolor persistent com a estudiant. Actualment estic cursant tercer curs de grau d'infermeria. Estic matriculada en una assignatura i en les pràctiques d'infermeria, que consten de 2 parts, les pràctiques d'infermeria hospitalària i les pràctiques d'infermeria comunitària. Jo per l'assignatura he escollit l'opció de fer avaluació única, ja que per la meva patologia i la repercussió que té a la meva vida no puc seguir el ritme de l'avaluació continuada perquè requereix sessions presencials. Les classes són molt llargues i requereixen estar molta estona asseguda en la mateixa posició, cosa que em provoca rigidesa articular i dolor. Les cadires no són ergonòmiques, són de fusta i són molt incòmodes. Per altra banda, les persones que patim fibromiàlgia tenim també un problema cognitiu associat que anomenem fibroniebla. La fibroniebla és com si tinguéssim una tempesta dins del nostre cervell. Llavors, quan estàs en fibroniebla, no ets capaç de parar atenció ni centrar-te en una cosa concreta. I també et molesta molt els estímuls tant visuals com auditius, no? Tens una miqueta d'hipersensibilitat. Llavors molesta si hi ha una mica de xivarri a classe o, per exemple, també et poden molestar les llums, que poden ser les llums de la classe o bé si les apaguen la llum del propi projector. Llavors, per tot això, va ser més còmode escollir l'opció d'avaluació única, encara que tu jugues tot a un examen, però per mi ho puc assumir. Llavors, les pràctiques, que és un tema a part, requereixen d'un requeriment físic. Llavors les vaig començar, per començar-les vaig agafar vacances a la feina per poder compatibilitzar amb la meva vida. El primer dia de la presentació ja no vaig poder anar a presentar-me perquè com que vaig començar amb molta il·lusió i molta emoció, degut a això ja em va provocar un rebrot i vaig estar 3 dies al llit. Però jo soc molt tossuda i volia anar a l'hospital a fer les meves pràctiques i vaig anar. Llavors, en el meu primer i únic dia, perquè només vaig anar un dia, vaig topar amb la realitat, no? Per una banda, vaig treballar com una infermera, vaig fer totes les tasques que es poden fer, col·locar vies, administració de medicaments, mobilització de pacients, acompanyament emocional. Però després, quan vaig arribar a casa, em vaig adonar que jo no era molt diferent de les persones que estaven ingressades en aquella planta per diferents motius. I una cosa també que em va xocar molt va ser el tema de la medicació,
perquè molta de la medicació que jo vaig administrar aquell dia jo la prenc habitualment i això és una cosa que emocionalment també em va afectar. Llavors, bueno, vaig aquell dia a les pràctiques i m'adono que no les puc assumir. Llavors parlo amb el meu tutor i li explico que vaig cometre l'error que des del començament no li vaig comentar la meva problemàtica i vaig demanar si es podia fer algun tipus d'adaptació per fer menys hores i canviar-les per treballs o alguna altra cosa, però les pràctiques són les pràctiques i has d'estar físicament i has d'estar al 100%. Llavors, de moment les pràctiques les tinc aparcades, no sé l'any vinent com ho faré, si podrem arribar, suposo que podrem arribar a algun tipus d'acord, de fer-les més llargues en el temps o alguna cosa, i si no, no descarto estudiar un altre grau, però que no requereixi físicament tant d'esforç. Gràcies per haver-me escoltat. Moltes gràcies, Eva, pel teu relat. Moltes gràcies per compartir les teves vivències que poden ser de molta utilitat per persones que ens estiguin sentint i que puguin trobar-se en situacions similars. A mi se'm plantegen molts dubtes i moltes preguntes arrel del teu relat. Per exemple, seria possible adaptar elements de la professió que vols fer perquè la puguis acabar fent? Què es pot fer també quan apareixen els problemes aguts, el que has anomenat la fibroniebla? Podem fer alguna cosa també per afrontar la fibroniebla o els episodis aguts? I a nivell de medicació hi ha alguna cosa també que podem fer arrel del que has comentat? I per això hi ha altres moltes qüestions que es podrien plantejar. Tenim avui a 3 expertes del grup d'abordatge psicosocial, biopsicosocial i exercici terapèutic de la Societat Catalana del Dolor per intentar ajudar una mica en aquests temes. Començarem amb la Joana Moreno. Ella és psicòloga i parlarà una mica de la gestió del malestar emocional. Ella és psicòloga de la Unitat del Dolor de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Quan vulguis, Joana. Gràcies. Hola, bon dia. Com ha comentat el Rubén, soc psicòloga i treballo a una unitat del dolor. I, primer he d'agrair a l'Eva per aquest relat, per explicar la seva experiència, que suposo que no ha sigut fàcil, però que hem d'entendre que això s'ha de parlar del dolor, perquè sembla que el dolor estigui allà amagat i que ningú parla del que està patint o del que està visquent. El Rubén ha parlat d'un abordatge, d'una experiència biopsicosocial. Què vol dir això? Que el dolor no es queda només a una part física, biològica, sinó que, com hem vist amb la Eva, ella no només l'afecta la part física, sinó que l'afecta la part social, a la part emocional. Ella volia fer unes pràctiques i al final l'entorn no estava adequat a la seva patologia. I ella tenia emoció, tenia motivació i volia fer-ho. I finalment no ha pogut ser. El que l'ha afectat a la seva part més emocional. Jo volia parlar d'aquesta part emocional, de la importància de cuidar les nostres emocions, la importància de fer una bona gestió emocional. Què vol dir això? Clar, es parla molt ara d'intel·ligència emocional, educació emocional, però de vegades no tenim clar què significa, què vol dir això. Una bona gestió emocional vol dir entendre que les emocions són necessàries, que estan aquí per informar, que no estan per fastidiar, i que si hi ha una emoció, que si hi ha un malestar, ens hem de parar. I parar vol dir mirar, a veure, què estic sentint en aquest moment. En primer moment, suposo que hi hauria com aquesta... No, això no és el que jo m'esperava, això no és el que jo volia. Jo volia que tu entenguessis que jo tinc unes limitacions i que vull fer el que fan els altres, però només necessito que tu m'ajudis a això. I això, de primer, és aquesta... Què està passant? Però després suposo que arribaria a un enfado, de dir, ostres, quina ràbia, perquè jo no puc. Per què no puc?
Jo tinc aquesta malaltia, però això no vol dir que jo no pugui fer una carrera, que no pugui fer unes pràctiques, no pugui fer la meva vida, no? En definitiu, no? I aquesta ràbia, si no es gestiona bé, pot acabar afectant a la mateixa persona. I ja ho ha dit, no? Va passar molt de temps sense sortir, sense voler fer res, no? Per això és important una bona regulació emocional. I hem d'entendre, no, el que sentim, no? I posar-li nom. Si nosaltres fem aquest exercici, no, d'identificar el que estem sentint, de posar-li nom al que estem sentint, i a més de parar-nos un moment i de veure, i aquí és on està el més important, de veure què hi ha darrere d'aquesta emoció. Quin pensament, quina creença, quina preocupació, no? Perquè aquí és on està la clau, no? Si nosaltres ens parem i mirem, a veure, què hi ha darrere? A veure, això m'ha dit el tutor i això què implica, no? Que jo soc menys vàlida que els altres o que jo no podré arribar a aquest sony, a aquesta meta mai? Això vol dir, no? Doncs què he de fer amb la meva vida, no? I aquest pensament és el que alimenta i retroalimenta l'emoció. Per això és molt important fer una bona gestió emocional, perquè si jo em dono compte de què estic sentint, em paro i miro a veure quin és el pensament. I paro aquesta rumiació, perquè rumiació vol dir donar-li voltes i voltes i voltes, no? I no sortir d'allà. I aquesta donar-li voltes i voltes i voltes, al final fa que aquesta emoció incrementi el meu malestar, incrementi el meu dolor. La persona que té dolor, a més de que el missatge del dolor no és, quan tens dolor, no és, oh, que bé, tot està molt bé, no? Sinó que hi ha com un punxàs allà, no? No sé com dir-ho, no? Hi ha com una senyal, no? Que et diu, tot està malament, tot està malament. Si a més d'aquesta senyal interna, fora, no? La senyal externa, no? És també negativa, la persona pot entrar en un estat depressiu. ¿Vale? I això és el que hem d'entendre, no? Que és molt complexa, que és molt complicat viure amb dolor i que no només afecta la meva part física, sinó que afecta la meva part social i psicològica. Hi ha estratègies, ¿vale? Moltes. ¿Vale? Sobretot hem de millorar aquesta regulació emocional. Hàbits d'alimentació saludable, també. L'alimentació és molt important. Fer exercici físic. Hi ha com una... Està mal entès, no? Tinc dolor, no m'he de moure, tinc dolor, no faré cap moviment, no? Perquè tinc por, no? Perquè si em mou d'una manera o una altra, arribarà més dolor, no? És totalment el contrari. Si no ens movem, arribarà més dolor. Val? També hem d'entendre, no? Que hem de tenir una bona vida social, aficions, val? Practicar alguna tècnica de relaxació. L'atenció plena ajuda molt, no? Què vol dir atenció plena? I a més, a la Eva l'ajudaria molt amb aquesta fibromniebla, no? Que vol dir ella, no? Que diu, tinc al cap que no sé ni què estic pensant, no? Tinc com una bruma, no? Que no em deixa, no? De manera, de vegades aquesta atenció plena, aquesta relaxació, la que sigui, no? Jo parlo de mindfulness perquè s'ha vist, no? Que és molt... va molt bé, no? Amb les persones amb dolor, no? Aquesta atenció plena vol dir parar. Parar, mirar a veure, no? Respirar i calmar. Per tant, jo el que aconsello és primer fer una bona gestió emocional, no? Aprendre, no? De nosaltres a conèixer millor i practicar, no? Aficions i el més important, alguna tècnica de relaxació. Jo parlo de mindfulness, però podria ser qualsevol altra. Sobretot, un agraïment molt fort a la Eva, no? Per el seu testimoni, per les seves paraules, i que ha sigut molt valenta i que espero que això ajudi a molts estudiants, no? Que puguin estar en la seva situació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joana. Molt interessant tot el que has comentat. M'ha agradat molt que parlessis sobre la importància de validar les emocions i entendre com funcionen, que és un tema molt rellevant, crec, i la gestió emocional, evidentment, també. També comentar que moltes vegades en la societat animem amb bona intenció, però fem molt d'èmfasis en que ens hem de sentir bé
I això a vegades pot resultar contraproduent també, no? És a dir, insistir a una persona que tingui un problema de dolor i no validar les seves emocions pot en certa manera, estar retroalimentant el seu problema. Llavors, per això m'agrada molt que parlessis de la validació de les emocions. Ara tenim una segona experta, que és la Maite Serrat. Ella ens en parlarà sobre la importància del moviment i l'ergonomia en els problemes de dolor. La Maite Serrat és fisioterapeuta i avui està en qualitat de fisioterapeuta, però ella també és psicòloga i treballa a la unitat d'expertesa en síndromes de sensibilització central de l'Hospital de Vall d'Hebron. Quan vulguis, Maite, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Rubén, moltes gràcies als meus companys. Realment, quan vaig plantejar aquesta petita trobada, aquesta petita gravació, a mi el primer que se'm va passar pel cap és l'educació inclusiva, perquè podem parlar molt de dolor, però certament estem parlant de diferents tipus de malalties o patologies en l'àmbit educatiu, en l'àmbit escolar. I crec que aquí és especial rellevant que fem menció en aquest decret 150/2017, que ja sortia d'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'aquest sistema educatiu inclusiu que regula l'atenció educativa de tot l'alumnat en totes les etapes educatives fins a la transició adulta. I això és un decret que va sorgir però que encara no és una realitat i, de fet, per xarxes socials encara es continua reivindicar molt, perquè implica continuar aquest procés que ja es va iniciar des de fa dècades per avançar en aquesta corresponsabilitat cap a un repte comú en entorns educatius, tinguent en compte la diversitat de les persones i la complexitat social, oferint, evidentment, expectatives d'èxit en tots els alumnes en el marc d'un sistema educatiu inclusiu. I, per tant, crec que aquí encara ens falta moltíssim per avançar, per fer que sigui una realitat. I el cas de l'Eva, el testimoni que ens ha explicat, és una realitat. Ens ha parlat, i parlant de la part més física, d'activitat, de posturologia, d'ergonomia, ens relatava dos grans inconvenients. Una part era les cadires, Eva, aquestes cadires rígides, aquestes cadires en el qual encara es continuen fent potser masses classes magistrals en el qual obliga l'alumnat a estar hores i hores, en petits descansos, però que segurament, en el teu cas, per fibromiàlgia, qualsevol tipus de dolor persistent, però també en moltes altres patologies, això fa complicat el fet de poder seguir aquests estudis. I llavors també ens deies aquestes pràctiques, tasques d'infermeria, en el qual tu havies d'aixecar en els pacients, en l'hospital, o fer tasques més físiques, d'higiene, de cura a les persones que tenies i que això et feia molt complicat fer aquestes pràctiques. Aquí fa falta aquesta part d'adaptació. I a la part de cadires, aules, evidentment, fer cadires ergonòmiques és complicat perquè requereix un alt cost econòmic. Estem parlant que es pot adaptar dissenyant tasques i àrees de treball sempre per intentar maximitzar l'eficiència i la qualitat del treball dels estudiants, com podria ser dinàmiques grupals, en projectes d'innovació fer aules que ja s'estan fent, part de docència, per exemple, en el medi exterior, en el qual aquí podria haver-hi o fugir d'aquesta immobilitat de l'estudiant assegut en una cadira durant hores. És a dir, hi ha dinàmiques, hi ha tècniques en el qual es pot afavorir aquesta inclusió, i com dic, no només per persones, en aquest cas, amb dolor, sinó per qualsevol altra persona amb diversitat funcional. I és quelcom que també va més enllà, és a dir, que són sistemes de treball, esports, lleure, salut, seguretat, són tot àrees que s'haurien d'aplicar, en aquest cas, aquests principis d'ergonomia per afavorir la inclusió de totes les persones. Clar, tasques d'infermeria, aquí hi ha d'haver-hi un canvi educacional en el qual el moviment ha d'estar permès i s'ha de fomentar el fet que mentre jo estic fent la classe, mentre estic ensenyant o explicant la temàtica que sigui, es pugui permetre aquest moviment dels estudiants que va bé tothom, tinguis o no una patologia o tinguis qualsevol altra malaltia. En el teu cas, i específicament, clar, per persones amb fibromiàlgia, ja sabem que el dolor no està als teixits, que el dolor és quelcom que genera el cervell, és aquesta opinió
cerebral i que el que és molt important és que es creïn aquests contextos de seguretat. El dolor no corre pel cos, no està en el cos, sinó que el que viatja és aquesta senyal que dèiem, nociceptiva, de senyal de perill, i que una vegada arriben al cervell és quan, en funció de molts factors, acaba determinant si genero dolor o no, sense tenir una relació directa amb una possible patologia o amb una lesió física. Per tant, el fet que estiguis molta estona asseguda segurament crea aquest context d'amenaça, aquest context de perill, que fa que es dispari l'alarma, el programa de dolor. I per això seria important poder, juntament, evidentment, amb tot el tema emocional que també ens ha explicat la Joana, poder crear aquests contextos de seguretat, que és aquí on sí que sabem que podem fer aquesta reeducació del cervell i no crear aquests contextos de perill, d'amenaça, que encara podrien arribar a afavorir que tingui més dolor del que ja tenies. I tornant a les tasques d'infermeria, el mateix. Hi ha moltes altres tasques que no implica només un esforç físic. Nosaltres, la infermera, per exemple, a la unitat de sensibilització central, a l'Hospital Batllall d'Hebron, ella fa una atenció a les persones sense haver de fer aquestes cures o haver d'aixecar. Són com entrevistes en les quals es donen consells i, per tant, aquí, per exemple, Eva, i tu saps perfectament, estaries més que capacitada de portar, per exemple, aquesta tasca d'infermeria perquè és que precisament ets persona afectada. Doncs, com deien, és molt important que puguem intentar buscar que cada professional pugui desenvolupar aquella professió o pugui realitzar aquells estudis que realment vol fer, buscant aquesta forma que, tinguent en compte la seva diversitat funcional, pugui assolir, pugui fer els estudis que vol. En el teu cas, Eva, segurament dinàmiques agrupals, que no siguin classes magistrals, segurament te serien molt favorables, o buscar dintre de la infermeria o de qualsevol altre estudi, sempre hi ha funcions o tasques diferents. Per tant, seria buscant aquells estudis que tu vols fer, adaptar la tasca o la funció que hagis fet en funció de la teva diversitat funcional, perquè, com dic, totes les professions tenen un ampli ventall de possibilitats i és buscar la que s'adapti més a la teva situació. Per tant, en el teu cas, podríem buscar, dintre de la professió o dintre dels estudis que tu has desitjat o que t'agradaria desitjar, buscar la manera que realment ho puguis fer adaptant-ho, en aquest cas, a la fibromiàlgia. Sí, efectivament, com comentes, Maite, sí, es poden fer moltes coses per poder adaptar i que les persones que tenen dolor crònic o altres tipus de patologies puguin formar part també d'aquest sistema educatiu i, sobretot, treballar en la inclusió. Molt bé, moltes gràcies, Eva. Moltes gràcies, Maite, també per les teves idees i les teves paraules, que han estat molt útils. El tema de la inclusió educativa és un tema molt rellevant i que pot donar peu a molta discussió. I és un tema en què estem treballant totes les universitats i fem molt bona feina, però és un tema complex, perquè finalment cada persona som molt individuals i tenim unes necessitats molt específiques i segurament adaptar l'educació a cadascuna de les persones pot resultar una mica complexa. Però sense cap mena de dubte nosaltres hi estem treballant i totes les universitats estan treballant i dedicant-hi esforços i és una cosa que segur haurem de continuar treballant. És important en aquest sentit, segons el meu punt de vista també, que puguem treballar plegats de forma col·laborativa amb els estudiants i trobar solucions conjuntament. Ara passem a la paraula a la Sandra Marmanyà, que ens parlarà sobre l'abordatge farmacològic dels problemes del dolor. Ella és anestesiòloga a la unitat d'anestesiologia, reanimació i unitat del dolor del Consorci Sanitari Integral. Moltes gràcies, Sandra, per estar amb nosaltres. Hola, moltes gràcies a vosaltres. A mi, del relat que ha explicat l'Eva, el que més m'ha corprès és el fet que es sentís estranya, rara, pel fet d'estar prenent la mateixa medicació
que els pacients que ja estava tractat en aquell moment de les pràctiques. Llavors, volia explicar una miqueta en què consisteix el tractament farmacològic en el dolor persistent i explicar per què a vegades alguns pacients venen a la consulta per una ciàtica, per exemple, i els hi han posat un fàrmac antiepilèptic, que moltes vegades diuen, ostres, però és que jo crec que s'ha equivocat el metge perquè m'ha ficat això i jo no tinc epilèpsia. Bé, és que no ho posem per l'epilèpsia, ho posem per al tractament del dolor neuropàtic. I per entendre això hem d'entendre com es transmet el dolor. De manera molt senzilla i molt simplificada, el dolor es transmet a través d'unes cèl·lules, que són les neurones, com sabeu. Una cèl·lula principal o inicial connecta amb una segona neurona que acaba connectat amb el cervell i, com ha dit la Maite, el cervell decidirà si tenim o no dolor. Si ens fixem una mica en la sinapsi, que és l'espai que hi ha entre una neurona i la següent, aquesta comunicació no es fa via WhatsApp, sinó que es fa via neurotransmissors. I aquí està la clau. Hi ha una cosa que es diu vies inhibitòries descendents del dolor, que és que el nostre propi cervell, com és molt intel·ligent, quan capta un estímul dolorós o nociceptiu, ell mateix envia, diguem, els seus propis analgèsics, que són, com veieu aquí, les endorfines endògenes que tenim, cannabinoides endògens, el cos té molts de receptors de cannabinoides, ara no us fiqueu tots a fumar porros, per favor, i serotonina i dopamina i altres neurotransmissors que el que faran és disminuir aquesta senyal de dolor com a efecte protector. Llavors, per això mateix donem fàrmacs de la família dels antiepilèptics, la famosa gabapentina i pregabalina, o dels antidepressius, la duloxetina i la mitriptilina. Quin s'acaba triant? Doncs el que el pacient millori, tolere millor, és a dir, el que interfereixi menys amb la seva vida diària, amb la seva capacitat de concentració, si ha de conduir també ho hem de tenir en compte, si ha d'estudiar. Llavors s'ha de fer una miqueta una titulació a poc, veient quin és el que tolera, quina dosis tolera, arribant a una dosis mínima, efectiva i ben tolerada. I en aquests medicaments se li diuen coadjuvants. I vull aprofitar per explicar que les unitats del dolor, que la majoria són portades per metges anestesiòlegs com jo mateixa, som coadjuvants dels tractaments dels dolors centralitzats. És a dir, no som mai nosaltres la base del tractament, sinó que sempre servirem com a ajuda. Però la base del tractament vostre és el que han explicat els meus companys, que és la psicoteràpia per eliminar aquests virus del pensament i l'educació en neurociència del dolor i explicar sobretot i entendre i tenir deixat ben clar que el dolor no és igual a dany físic. Si entenem això, jo crec que podem sobreportar bastant millor el dolor. I res més, si tens algun dubte, alguna pregunta sobre el tractament farmacològic. Referent al tractament farmacològic, no tinc cap dubte. Referent al tractament farmacològic del dolor. Seria... Clar, el que passa que en el meu cas, que suposo que serà el cas també d'altres persones, no només prenc tractament pel dolor, sinó que com també hi ha altres patologies associades, com pot ser, o com és en el cas, una depressió, clar, també prenc medicació per la depressió. Llavors també de vegades una es retroalimenten amb les altres, o unes per la depressió va bé pel dolor també. Exacte, és que dolor, depressió i trastorns de l'ànim, com ansietat, sempre van de la mà. Una cosa alimenta l'altra. Per això és important tractar les dues coses. Un pacient amb dolor crònic haurà de tenir un tractament del dolor i també del seu estat d'ànim, ja sigui amb psicoteràpia, amb medicació. Ja sé que hi ha molts de haters amb el tema fàrmacs, però poden ser una ajuda. De fet, els fàrmacs són una ajuda. Si estan ben indicats i s'usen bé, no es fa un mal ús. És a dir, si portes un control, si el teu metge fa un seguiment, si quan cal s'eliminen, però s'eliminen com cal, que és a dir, disminuint-los poquet a poquet fins a la seva retirada. És a dir, són una eina més per ajudar a tractar els
signes i símptomes de la malaltia. Sí, jo crec que això és important, no? Poder també diferenciar que són eines que ajuden, però que no és un únic abordatge, que s'ha d'abordar tot, que és una ajuda, però que no només amb això pots millorar. També en l'abordatge biopsicosocial doncs, també és molt important. Exacte. Doncs moltes gràcies, Sandra, per les teves interessants aportacions. La veritat és que m'ha agradat molt el tema que has incidit en la importància de que els fàrmacs han d'estar indicats i ben controlats per tal de fer-ne un bon ús i que en aquest context poden ser també útils per a les persones amb dolor i poden ajudar-les també. Gràcies. I gràcies a les tres i també, Eva, per compartir amb nosaltres el teu relat i participar en aquesta activitat. Com heu vist, ha estat una píndola molt breu. El dolor és un tema que dona per molt i hi ha moltes coses a tractar i només hem volgut fer una primera aproximació. És el nostre objectiu dins del grup de l'abordatge biopsicosocial del dolor i exercici terapèutic de la Societat Catalana del Dolor, fer difusió de coneixement en aquest àmbit. En aquest sentit, en la nostra web podeu trobar alguns continguts i píndoles informatives que estem elaborant. I us animem també a cercar més informació en relació al dolor si us pot resultar d'interès. Moltes gràcies per la vostra atenció i per la vostra participació. Fins aviat. Moltíssimes gràcies, Rubén, per la xerrada i a vosaltres per la vostra atenció. Us convidem des d'aquí a seguir participant a la segona setmana saludable interuniversitària. Demà, a partir de les 10, amb l'activitat sobre prevenció de les conductes suïcides, promoguda per la Universitat de Girona. Adéu i fins demà.